xerrant de prevenció de riscos laborals. És real la cultura preventiva? En el lliurament trobarem respostes a la pregunta que inclou la seguretat i la salut laboral. Investigació de treball. Que inclou l'article 15, principis de l'activitat preventiva. Eines antigues, eines noves. Un camí. La seguretat del medi ambient laboral i la càrrega de treball. Una cosa important, l'organització del treball. Món actual, nombres i dades, informes de vida personal, laboral, la meva petjada, cap a on anem. Moltes gràcies.